Amigues i amics, benvinguts al podcast del taller d'escriptura creativa d'Edicònics. Soc en Josep Lluís Benet Vidal i vull compartir amb vosaltres els meus coneixements i les meves experiències per si són d'utilitat en el vostre procés d'escriure. En podcasts anteriors hem vist la importància de saber de quin tema volem parlar quan escrivim un relat. També vam veure quin és l'argument, determinar en 4 línies, en 3 línies, en 2 línies, quin és l'argument del nostre relat. I també vam donar unes pautes clàssiques per al desenvolupar la trama, recordeu, plantejament, nus i desenllaç. També sabem que la trama és el nucli del relat. És allà on els personatges es mouen, evolucionen, són feliços o han de superar i afrontar les dificultats de la vida. Per això avui ens centrarem en els personatges. Quins són els personatges que intervenen en la nostra història? Què fan? I sobretot, des del meu punt de vista, per què ho fan? Aquestes preguntes seran importants en qualsevol mena de relat, ja sigui un microrelat, una novel·la curta o una novel·la llarga. És important saber com són, qui són els nostres personatges, perquè ells són la clau de qualsevol relat. Molt bé, i el fet de crear personatges inoblidables és el nostre repte com a escriptors. I a vegades alumnes em pregunten, hi ha tècniques per crear aquests personatges inoblidables? Clar que sí que hi ha tècniques. Hem de tenir en compte, però, que un personatge és ni més ni menys que una persona. Sembla una obvietat, però això és fonamental tenir-ho en compte. Per què? Perquè totes les persones, tots nosaltres, som éssers complexos. Tenim moltes facetes, molts records, moltes contradiccions. Tenim les nostres opinions, els nostres defectes, els valors en els quals hem estat educats o que hem adquirit sobre la marxa de la nostra vida. Tenim aquestes o aquelles relacions. També hi ha coses que ens fan por. I tenim també les nostres aspiracions, els nostres projectes i les nostres esperances. Veiem, per tant, que un personatge, igual que una persona, té molts atributs. Nosaltres els hem de conèixer tots, els atributs dels nostres personatges. És la millor manera de plasmar-lo, d'encarnar, d'ensenyar al lector, de fer veure al lector aquell personatge, ja sigui protagonista o un personatge secundari o terciari. Hem de conèixer molt bé els nostres personatges per donar-los una vida versemblant. I això com es fa? Una manera per ajudar-nos a conèixer els nostres personatges és elaborar diferents fitxes de cada un d'ells. Unes fitxes on registrarem totes les dades de cada un. Les fitxes de personatge han de ser un detallat retrat del personatge en tots els seus sentits. A més, aquesta fitxa ens ajudarà a enriquir el nostre projecte perquè amb tota seguretat, i jo això ho he experimentat, quan coneixem a fons els personatges nostres, aquests ens fan suggerències de continguts que no havíem planificat a l'inici del nostre relat. Per tant, una fitxa de personatge ha d'incloure les dades físiques, l'edat, el color del cabell, dels ulls, l'alçada, la complexió física, si té alguna malaltia, etc. També hem de constar les seves dades biogràfiques, on va néixer, la seva família, si té germans, si té fills, etc. Els estudis que va fer, quin treball ha fet, està fent o va fer, les afliccions i totes les aficions que pugui tenir, etc. Les fitxes han d'incloure una biografia del personatge, és a dir,
no només els esdeveniments que li passaran al llarg del relat, sinó també la seva vida anterior a la nostra història. Per tant, la fitxa no només inclourà l'aspecte físic, sinó també la manera de parlar, d'expressar-se, com pensa, com es comporta, les relacions que té amb les altres persones, amb els altres personatges, quins antecedents té, com diem, què li preocupa, quins són els seus objectius, les seves motivacions, etc, etc, etc. Tot allò que considereu que és important en el nostre personatge. Que, per cert, de vegades aquestes fitxes les anem també perfeccionant o elaborant, donant-li més cos a mesura que anem escrivint. Òbviament la fitxa serà més complexa si estem escrivint una novel·la que si el que estem fent és un relat, un microrelat, és natural. El cas és que si coneixem en profunditat els nostres personatges, evitarem errors en les dades físiques o biogràfiques d'ells, sobretot si estem redactant un relat llarg o una novel·la. A vegades no ens en recordem i podem fer contradiccions, perquè vam parlar d'una sèrie de coses fa un mes o 2 mesos o 5 mesos i ja no ens en recordem del que vam posar. Per tant, consultar la fitxa sempre serà un recurs molt útil per mantenir la coherència de la nostra història, del nostre escrit. Les fitxes les podem fer en paper, hi ha persones que els agrada fer-les en paper i tenir-les arxivades, guardades, com el seu nom indica, en un fitxer, o bé les podem fer en un full de càlcul, en un Excel, segons la manipulació de cadascú i el sistema que cadascú tingui. L'important és que siguin de fàcil accés, per poder-les consultar sempre que siguin necessaris. Finalment, en aquest paràgraf, us he de dir que tot el que he dit no significa que totes aquestes dades, tots aquests atributs del personatge que nosaltres coneixem perfectament, hagin d'aparèixer necessàriament en la narració. No és necessari que diguem tot el que sabem del personatge que surt en la narració, però d'alguna manera, d'una forma subconscient, estic segur que es reflecteix perquè nosaltres estem tractant el personatge com si fos una persona de veritat, perquè coneixem tota la seva existència. Per això, si les tenim presents mentre desenvolupem el text, podrem reflectir millor la imatge del nostre personatge. Hem parlat ara de reflectir el personatge en el nostre escrit. Molt bé. Però com reflectim el personatge? Una vegada coneixem en profunditat els nostres personatges, com els hem de presentar? Des del meu punt de vista, aquest fet està molt relacionat amb el concepte de contar i mostrar. Conceptes del que parlarem en un altre moment, perquè és un tema bastant recurrent en la tècnica narrativa. Bé, efectivament, podem presentar el personatge d'una manera directa. D'aquesta manera directa proporcionem al lector la informació immediata del personatge, ja sigui pel seu aspecte físic o pel seu caràcter. És la descripció tal com la solem entendre. Per exemple, en Pep era un pèssim cambrer. No tenia memòria per a les comandes ni tampoc destresa amb la safata. I era estrany que atengués una taula sense tenir cap contratemps. Com veiem, en aquest text descrivim directament que en Pep no servia per fer de cambrer. No té memòria, té dificultats per aguantar la safata, són uns defectes garrafals que sovint li provocaven accidents. Per tant, el millor que pot fer en Pep és cercar una altra feina. Posarem un altre exemple. Semblava mentida que aquell senyor del bigotet que havia arribat al poble fos el mestre. La seva altivesa i la seva impaciència amb els menuts feia que els alumnes es pixessin a sobre quan l'havien d'entregar els exercicis que els havia manat. Aquest és un altre exemple de presentació directa. Segons descriu l'escriptor, aquest home del bigotet era una persona que hauria de dedicar-se a una altra cosa, perquè un mestre no ha de ser un fatxenda ni irritar-se amb els alumnes. Bé, però veiem que amb aquestes poques dades directes i concretes, el nostre lector ja es fa una idea de com és el nostre personatge, sigui un protagonista o sigui un secundari. Però també podem presentar els nostres personatges d'una manera indirecta, és a dir, mostrant com actua, com pensa, què diuen els altres d'ell,
quin és el seu estat d'ànim, les seves reflexions, el seu esguard, etc. Quan en Pep va dur a la taula 5 la nova ronda de cerveses, una de les gerres se li va trabucar, se li va volcar sobre la taula i la cervesa va amarar les cassoletes de xipirons, musclos, olives i la sèpia de l'aperitiu. Perdó, ara duc un drap, es va excusar. Els de la taula 4 feia temps que li reclamaven les torrades per les anxoves. Ell, assegut a la cadira, esperava que sortissin de la cuina les famoses torrades per la 4. En veure'l, la Sílvia li va dir: «Pep, els de la taula 5 estan esperant un drap». «Déu meu!», va exclamar ell. I és que, una vegada més, en Pep s'havia oblidat d'allò que li havien demanat els clients. Com veiem, aquí no hem dit en cap moment que en Pep és un desastre de cambrer, no, però el lector dedueix que aquell noi no serveix per fer de cambrer. Per tant, podem contar com és un personatge, allò que diem una descripció directa, o podem mostrar com és, com actua, com se sent, com són, com el veuen els altres, com és el seu to de veu, etc. Com ho fa, com es mou. Tanmateix, no es tracta d'escollir entre mostrar o contar. Totes dues són formes molt efectives i molt riques de presentar els teus personatges. De fet, en un bon text, són formes molt efectives de presentar-los. En totes dues es combinen de manera que creiem un retrat complet del personatge per permetre, sobretot, i aquest és l'objectiu, que el lector el conegui i apreciï la seva evolució. Com hem dit abans, no es tracta de que quan surti un personatge li hem de posar tots els atributs que sabem d'ell, no. Ja aniran sortint a poc, a mesura que la narració ens ho demani. Antigament, haureu vist que quan apareixia un personatge era gairebé obligatori descriure'l físicament amb les dades que tenim d'ell, l'altura, el color de pell, el cabell, els ulls, les mans, la boca, tot. Jo sempre m'he preguntat si això era necessari. Aquesta descripció física què és el que aporta a la narració? Aquells detalls físics, l'alçada, el color, la complexió, etc., són importants en la conducta del personatge? Si no és així, sempre he preferit que sigui el lector qui imagini com és físicament el personatge. D'aquesta manera, el lector s'imaginarà com és el personatge i serà una forma que tindrà de fer seu el relat que nosaltres hem escrit. Però, com dic, sí que els haurem d'esmentar, els detalls, els atributs, quan els trets físics siguin importants per explicar el comportament del nostre personatge. Per exemple, en Pep era un maldestre cambrer degut a la seva obesitat o a que era tan esquifit que amb prou feines podia dur una safata amb begudes. En aquest cas, sí que ens interessarà el seu aspecte físic, la seva complexió, perquè és un factor determinant que condiciona la seva existència. Si no és necessari vincular els atributs de la persona amb l'acció, a mi personalment no els posaria. M'agrada presentar els personatges mostrant com es mouen. Però aquesta mateixa idea jo l'aplico als inicis de relat. Hi ha escriptors i escriptores que comencen el relat amb unes meravelloses descripcions romàntiques de paisatges, la posta del sol, el cel estrellat, la brisa suau, la llum de la lluna, etc. Jo us diu taxativament evitar-ho radicalment si no té influència en l'acció. Posarem un exemple. El relat comença així. Els dies ja no eren brillants com els de l'estiu. El sol es ponia sense avisar. Aquell dia, el fred es va presentar. El pas de l'estiu a la tardor va ser brusc i inesperat. Una nit de pluja i de vent havia canviat l'aspecte i el color de la terra i de la mar. També l'olor. La tardor és l'estació de les bones olors. En aquestes nits tan estrellades, lleugerament boiroses, una mica humides, els camps i els arbres fan olor d'ametlles tendres i de fulla de menta picant. En sortir de la botiga, la Maria es va adonar que no li havien donat correctament el canvi. Què havia de fer? A ella li costava enfrontar-se.
etc. Jo em pregunto, què aporta la meravellosa descripció del temps a la conducta de la Maria? Ens ajuda a conèixer el seu caràcter, la seva personalitat? De moment jo crec que no. L'escriptor ha volgut lluir-se pintant un quadre fantàstic que ho considera molt interessant. Però què té a veure amb el relat? Ha fet la descripció i ha posat un punt i a part, però un punt no només ortogràfic, sinó narratiu. No té res a veure el següent, quan parla de la Maria, amb la descripció que ha fet. Una altra cosa diferent seria que sí que volguéssim que tinguin a veure. En aquest cas, per exemple, el que hauria d'haver fet l'escriptor és el següent. Què havia de fer la Maria? A ella li costava enfrontar-se a qualsevol contratemps, de manera que qualsevol minúcia era suficient excusa per a fugir d'un conflicte. No va trobar millor evasiva que la fredor que sentia. Havia sortit de casa desabrigada i el fred l'havia sorprès. Va fugir de l'assumpte amb la íntima coartada d'anar a abrigar-se. Tenia horror als refredats. Com veiem, amb aquesta narració, no diem que la Maria era tímida o apocada. En cap moment ho diem, ho mostrem. A més, ara sí que té sentit la descripció del començament del paràgraf. Jo sóc partidari d'anar mostrant la personalitat de cada personatge al llarg de la narració, perquè anirem mostrant els seus matisos, les seves cares, la complexitat de la seva personalitat. Per tant, anirem presentant el personatge de mica en mica i veurem la seva evolució a través, com hem dit, dels pensaments, dels moviments, dels diàlegs. Bé, ara veiem els personatges del relat de la senyora Mari Carmen Izquierdo del taller d'escriptura creativa de l'Ametlla del Vallès. A més, ella mateixa en llegirà el seu relat que l'ha titulat com Los zapatos de mi vida. A pesar de vivir en uno de esos pueblos casi despoblados, me atreví a abrir una tienda de zapatos. El aparador, grande y luminoso, lucía excepcional. Podía exponer todos los modelos para deleite de los transeúntes. Desde mi mostrador observaba todo lo que sucedía fuera de la tienda. Me llamó la atención la hija de María Josefa. En el pueblo nos conocemos todos. Cada vez que pasaba se quedaba mirando el aparador sin parpadear. Esos ojos vivarachos e inquietos estaban hechizados por ese par de zapatos puestos en primerísima fila que le susurraban «¡Libéranos!». Su cara parecía que no había visto unos zapatos tan bonitos en su vida. Reconozco que, con ese color rosa acharolado, el taconcito de señorita y esa tira que unía la puntera con la correa en forma de círculo solar, podrían ser irresistibles para una niña de 8 años. Un día iba acompañada de su madre y no pude evitar oír la conversación. «Mami, cómprame esos zapatos, por favor». María Josefa siempre le daba la misma respuesta. «No tenemos dinero, hija». Me sorprendió la expresión de resignación de la niña. A esa edad, y ya era consciente de que no podía insistir, pero sus ojos no se apartaban del objetivo. La gente que pasaba por la acera miraba el escaparate y seguía su camino. No era buena temporada de ventas. Recién salidos del invierno, hasta que mayo no trajese mejores días y se acercasen las comuniones, me tocaba aburrirme detrás del mostrador. Suerte que tengo la radio y puedo escuchar a la señora Francis. Un día, a primeros de marzo, entró María Josefa. Me preguntó si tenía el número 34 de los zapatos rosas del aparador. Sí, le contesté. Al instante me volvió a preguntar si le podía hacer un pequeño descuento, porque eran un poco caros. En ese momento recordé la cara de su hija y decidí que un 15% de descuento a ella le haría mucho bien y yo seguía teniendo un buen margen comercial. Casi saltó de alegría cuando le dije el precio final. Me pidió que los envolviese para regalo. Sonriendo me dijo que ese mes era el cumpleaños de su hija y además hacía la comunión y sabía la ilusión que tenía por esos zapatos. Me gustaría ver a su hija con los zapatos puestos. Se echó a reír y me dijo que estaba segura de que, cuando se los diese, no habría quien se los quitara aunque le rozasen. Me sentí especialmente bien. Con un pequeño gesto había sido capaz de hacer feliz a una niña. Quizá ya intuía algo cuando, al mostrarme el representante el catálogo de la temporada,
Me fijé en esos zapatos y no dudé en seleccionarlos. Si yo hubiera sido niña, también habría suspirado por ellos. Moltes gràcies, Mari Carmen, per aquest esplèndid relat. És un relat curt i molt senzill, però si ens fixem podem observar que compleix tots els requisits narratius. Té un tema, que és la bondat, la tendresa, la generositat. Té un argument, o podem concretar un argument en 2 línies. Una nena s'enamora d'unes sabates que no pot comprar. La botiguera rebaixa el preu per satisfer la nena. Aquest és l'argument del relat. Quin plantejament té la nena? Veu les sabates, però la mare li diu que no les poden comprar. Aquest és el conflicte. No, la nena vol les sabates, però no les pot comprar. El nus, la nena mirava les sabates una i altra vegada, però sabia que mai no serien seves. Quin és el desenllaç? Es produeix quan es produeix la seva festa i la mare li fa l'esforç de comprar-los perquè coneix la botiguera i sap que és una bona persona. Aquesta, la botiguera, respon rebaixant el preu. Molt bé. Però com presenta la Mari Carmen els personatges? Com veiem, l'autora no s'ha detingut a descriure els trets físics ni de la narradora, que és la botiguera, ni de la nena, ni de la seva mare, ni tampoc de la gent que passa pel carrer i tafaneja l'aparador. No. Aquestes descripcions no les ha considerat necessàries per contar-nos aquesta història. En canvi, ens imaginem perfectament els personatges a través de les seves paraules, dels seus sentiments, de les seves reflexions, dels seus valors. Ens ho ha fet, ens ho ha mostrat, no ens ho ha contat, ens ho ha mostrat. Així veiem que la botiguera, que és la mateixa narradora, com dic, és una persona intrèpida, és agosserada. Per què? Perquè s'ha atrevit a obrir una botiga malgrat estar en un poble molt petit, gairebé despoblat, diu. També ens mostra que és observadora. I així la resta de personatges. Com veiem, en un relat curt, gairebé un microrelat, podem fer gaudir al lector si coneixem en profunditat els nostres personatges. Dedicarem altres podcasts a parlar dels personatges perquè, com sabem, són els elements crucials, bàsics, centrals de la nostra obra de ficció. Per tant, si seguiu aquest podcast del taller d'escriptura creativa de Diconex, us aniré donant recomanacions i reflexions per millorar la vostra escriptura. També em podeu enviar els vostres treballs, els vostres dubtes o qüestions, que les anirem contestant en benefici de tots els oients. Com sempre us dic, us podeu enviar al correu tallerediconex@gmail.com. Bona escriptura!